Estàs fent el ridícul. Bueno, faré el ridícul perquè jo no estic tan ben informat com tu. Però el que percibim nosaltres és això. És el que estem percibint. El president de la Diputació de Lleida o el president de la Diputació de Girona? Quan cobrarà quan plegui? No, quan plegui no, et dic ara mateix. 7.000 euros al mes, dietes a part. És normal. Quan cobraria fora? No ho sé. Però no fem una competició, no fem una competició de sort. De totes maneres, alguna cosa passa, i segurament el context de crisi en això ajuda a que aquesta percepció sigui més àcida. ¿Y cuánto cobra? Pues mira, a lo mejor te parece a ti muchísimo cobrar 3.000 euros al mes. Bueno, o 7, pues, más todavía. Pero hay muchísima gente fuera de la política que gana muchísimo más que todo eso. Pero hay algo de desprecio a priori. No lo pagamos entre todos. No, perdona. No lo pagamos, ya sabe que no lo pagamos entre todos. Lo que una cosa está muy clara es que Pero que yo lo que quiero decir es que cuando empieza el descrédito de la política, empieza un descrédito que de verdad que és injusto para mucha gente. Por lo tanto, quiero reivindicar también. És que els polítics han convertit els seus partits en empreses i mitjançant aquestes empreses, que són els seus partits, i utilitzant les institucions, han anat creant micros i microinstitucions per anar col·locant a la seva gent. I están surgiendo. Yo estoy de acuerdo con todo lo que... Un moment. Jo que propugno la reforma del sistema electoral